és com vam fer la comunió. Doncs mira, amb aquella foto jo vostè no recordo molt. Mira, aquí estàvem cantant. Mira, aquesta Aquí també. sí. I aquí també. I aquí també. I aquí també. Somos, bueno, aquí vam ser ficat de I les primers que vam aquesta senyora és la de la germana del Ricard, no? No, del Ricard de la... Us sembla, eh? Sí, la Xeria. La Núria Alanyà. Us sembla, la Núria? Sí, que És la Núria. No puc dir-ho. que sí? Ah, sí, la Núria Alanyà, la que es va casar amb el Ricard, el dels electrodomèstics. Home, aquí ja també, qui dirà... Perquè jo el vaig trobar al metge, te'n recordes que et vaig dir? Tants anys que... Aquí és el castell, aquesta l'avui. Mira, quan feia el castell quan estava... La tindràs. I aquesta és la mateixa. Aquí vam agafar els que vam fer, ens van començar a cantar totes de Algú aviam si se'n queda alguna cosa. Aquesta senyora que està amb vostè